parlar de les històries. Que una campanya de captació de fons funcioni pot ser degut a molts elements, per descomptat, el canal, el moment, el missatge. Però si analitzéssim campanyes exitoses, segurament trobaríem un element comú, i és les històries. Les històries ens permeten entendre millor què és el que l'entitat està demanant, què és el que està fent i per què està lluitant. És per això que és molt recomanable posar una història en les vostres estratègies de captació. Atenció, explicar històries no vol dir fer llàstima, ni despertar la sensibilitat de les persones per la llagrimeta, sinó vol dir ser capaços d'arribar amb un altre llenguatge que no siguin els tecnicismes dels objectius, els programes, les activitats, i explicar realment què és el que estem aconseguint amb la nostra feina. Les històries ens permeten recordar. Recordar la descripció d'un programa serà complicat, però sí que podem recordar una història. També podem entendre què és el que ens estan explicant, alhora que trencar barreres i simplificar. Simplificar no vol dir que simplifiquem la realitat, ni que deixem de banda aspectes essencials, sinó que anem directament al protagonista. Alhora, també ens pot servir per inspirar. Si hem aconseguit canviar vides, si hem aconseguit canviar la vida d'aquella persona, segur que podem aconseguir canviar més vides. I és per això que estem demanant la col·laboració de les persones a les quals ens estem dirigint. Totes aquestes avantatges fa que explicar històries sigui un bon recurs per la captació. Però no només per la captació. Explicar històries té altres avantatges. Ens ajuda a fidelitzar. Un cop tenim les persones prop de l'entitat, és important seguir explicant què és el que aconseguim, què és el que estem fent, com treballem, com estem canviant vides. Ens permet també denunciar o defensar. Si parlem dels drets humans, és tant com no dir res. Però si parlem de la vulneració d'un dret d'una persona determinada en un moment determinat, segurament que serà molt més fàcil d'entendre quin és el missatge que volem llançar. Ens serveix per sensibilitzar també i per descomptat, per captar. Si volem fer aquesta estratègia de storytelling dintre la nostra entitat, hi ha una sèrie de passos que hem de tenir en compte. El primer és descobrir la història. No la podem descobrir des d'un despatx. Ens hem de barrejar amb els educadors, els monitors, les persones ateses. Hem de trobar els elements. Ha de ser senzilla, ha de tenir un protagonista, ha de tenir una introducció, ha de tenir un nus i ha de tenir un desenllaç, com s'acaba la història. Pot ser un final feliç o pot ser un no final feliç, no té per què, però sí que ha de tenir un fil que ens ajudi a seguir-ho. Qui ho explica? Ho pot explicar el protagonista en primera persona, ho pot explicar un monitor, un educador, un voluntari. És, per tant, una forma de donar veu als públics de la nostra entitat. A qui ens volem dirigir? Si la història que expliquem l'entendran, si és una història destinada als públics en els quals estem destinant l'acció, en quin suport i quins canals. Per tant, si voleu treballar l'storytelling, us recomano que us feu una petita fitxa amb històries. Segurament d'històries en teniu moltes a les vostres entitats. El tema és descobrir on estan i com els hi podem donar veu. Una altra virtut de les històries és que poden adaptar-se a qualsevol format i a qualsevol canal. Van bé en paper, van bé en digital, van bé en gran format, la podem explicar més llarga, la podem explicar més curta, i sigui com sigui, és una bona forma d'acostar-nos a les persones. Cal tenir cura, com deia, de no vulnerar mai el dret de les persones, i si algú vol explicar, que tingui molt clar què és el que està explicant i deixant molt clar també quin és l'ús que en farem. Donar veu a les persones és un dret també que hauríem de tenir present a les nostres entitats, perquè sovint parlem dels usuaris, però sense els usuaris. Per tant, ens pot ajudar també no només explicar-ho des del nostre punt de vista, sinó que siguin els propis usuaris que sàpiguen, que siguin capaços d'explicar què és el que l'entitat està treballant amb ells i per què és important ajudar a les persones. Sigui com sigui, i sigui quina sigui la vostra història, us animo a trobar aquella que us ajudarà a captar, aquella que us ajudarà a sumar més persones per la vostra causa, perquè al final la figura del captador de fons el que fa és això,
donar veu a les persones i aconseguir més persones que vulguin ajudar i sumar-se a la causa. Endavant!